Benvinguts a Wonderland! El programa en què cada mes viatjo per tots els racons de Catalunya a descobrir què s'hi cou. Què? Fem camí junts cap a l'aventura? Apa, saca i tira! Som-hi! Cada mes un nou episodi al meu canal de YouTube. Oh, que sou de xafarderes! No t'ho perdis! Benvinguts a Cercs! Un poble del Berguedà marcat per la muntanya, les mines i l'aigua que sempre brolla fresca. Aquí la natura i la història caminen plegades i cada racó amaga records i sorpreses. Què em trobaré en aquest viatge? Persones autèntiques, rialles inesperades i potser algun tresor amagat sota terra. Som-hi! Ara em trobo aquí a la granja Merolla de Berguedà. Com vas, Com va la vida? Molt bé, rodejada falta alpaques. Quina emoció! Ets estupenda! Què estaves fent ara? Estava aquí amb elles prenent la fresqueta. Tens moltes, eh? Tenim 23, 2 llames. Sí! Ai, que guai! Diuen això de que els alpaques escopeixen, realment és veritat? Ai, sí, però no has portat xupasquero. T'ho vaig dir que portessis xupasquero. De veritat? És broma. Van entre elles, a la tu no t'ho faran. A mi no m'ho faran. Com a molt esquitxar-te. No em diguis això! Es diu Cassi i és molt sensitiva, val? El més els agrada és aquí darrere el coll. Oh, que suau! Té uns ulls amorosos. Aquest és el cacau. Té 7 mesets, és supermono, és molt carinyós. I a la Kènia és una descarada. Però és per culpa meva, perquè l'he mimada molt. Ah, sí? És la capritxosa. Ai, tens un riure molt simpàtic. Que guai, igualment. Tu, Maria Àngels, ets d'aquí Cercs i de cop i volta vas dir, vaig a fer un canvi de vida. Correcte. Jo les vaig descobrir amb un reportatge televisiu, ara fa uns anys. Em vaig enamorar de tal manera que arriba la meva parella a treballar i dic, Jordi, que vull alpaques. I em diu, quina verdura és això? Em diu, vàrem anar a Cantàbria i a Euskadi a conèixer les diferents granges d'alpaques que hi havia. I en vam portar-ne 3, però jo les tenia com a mascota. En cap moment les vàrem agafar per ara fer les experiències que estem fent, que hem obert les portes de casa, que ens he visites. Mai ens haguéssim imaginat això. I clar, al principi penseu que sentien el meu riure i s'escapaven a córrer. Que tens un riure molt característic. Sí, que em miraven i sortien i dic, noies, jo no penso canviar el meu riure per vosaltres. La típica noia que quan m'enganxava a riure a la classe, pues, encomanava el riure a tothom, et feien sortir fora a respirar una mica. I aleshores, amb el teu fanatisme de les alpaques, vas dir, m'amunto una granja, va ser més a la llarga. Jo em dedicava al món de la restauració i estava ben tranquil·la. Al llarg dels anys anava veient el desconeixement que hi havia amb l'alpaca i la llama. La gent et diu, són llames i això escup. Jo no, són alpaques, són de la mateixa família, també escupen, són més petites i explicava les diferències. Totes escupen. És la seva manera de dir que no al seu dia a dia i és superimportant que ho puguin fer mínim 2, que puguin escopir-se i rebre escopits. Una li vol robar a l'altra. Com creus que li dirà, no em robis? Placa! O com li dirà una alpaca a l'altra, no em prenguis al meu lloc, aquest és meu. O com li dirà una alpaca a la seva cria, espavila't, jo no porto més llet, et desteto. O com li dirà una alpaca al mascle, escolta, a mi no m'atabalis, tira cap allà. Escopint! Portes una alpaca molt dolça dintre teu, eh? Ai, moltes gràcies. Quan fas les coses amb el cor per endavant, no pot sortir res malament, no? Perquè és això. Ara els anem a donar cereals, que són les seves xutxes. Això els hi donem ben bé per recompenses. És cibada, garrofa, blat de moro i un pinso picat que hi porta soja, pèsols. No em farà res, Ai, m'encomanes el riure! Vols provar-ho? Vale, va, doncs agafo de la mà, així. Ai, Ai, quina sensació, Maria Àngels! Ai, no farà... Quina espessiga, Maria! Para, què faig? Para, no ho he fet, Maria Àngels! Que m'agafa! Les dents! Sisplau, para, que estic rodejat d'alpaques. M'ho estic passant malalt. Ai, els gossos! Però què és això?
Però veus com tens els dits sencers? Sí, vale. A veure si saps trobar-me les llames. Aquesta és una. Molt bé, el Sí, coque! el coque. Què veus de diferent? Que té el coll més gran, és més alta. Molt bé. Quina més veus diferent? Ha de ser la blanca. La xueca! La xueca! És madrilenya! Ella és francesa. Ella és la mestressa de la barra del bar. Ara veuràs que es ficarà a la barra perquè és que li encanten els gin tònics. Els gin tònics els hi dona, eh? Mireu. Està entrant cap a Ara dintre. està intentant apartar la Frozen perquè ella vol anar a la seva barra del bar a esperar que jo li dongui el seu bol de pinso. És la cap problema. Ella no vol estar aquí al mig i no vol problemes amb les altres alpaques. El seu lloc és allà, se'n va allà a esperar i a que li dongui el seu bol. Val, caram. Aquesta és la Frozen, també nascuda a casa nostra, és molt simpàtica. Barrufet! Barrufú! Aquest blanquet d'aquí que ara ens mira és el Barrufet, que ell és el trapella de la manada. Ell s'enfila per tirar els bols a terra, Que mones! Ai! Són molt suaus, molt dolces i molt carinyoses, veig, no? Són molt sensitives, que són molt respectuoses, és una passada. El Brownie està mamant de la seva mare, Olivia. Ha sigut un gust i un plaer conèixer la Moltes teva gràcies. granja, desitjar-te doncs molta energia, que no et fa falta, la veritat que la tens tota, i amb un cor molt gran, més gran que una alpaca. Moltes gràcies. Adéu, nenes! Adéu, Blancaneus de les alpaques. Cal Agustí, forners des de 1884. Què em trobaré a dintre? Hola, bon dia, què tal? Som un forn artesà. Quin és el vostre producte típic que feu? Bueno, el més típic, més conegut, és la coca de forner. Qui us ve aquí a comprar? Gent d'aquí, del poble, que és molt petit, gent de la comarca, gent de pas. Vostè què compra aquí? Pa i coca. Jo quan baixo de la muntanya vinc aquí. Vols tastar-la, la coca? Et vaig a dir com la trobo. És una coca dolça amb sucre, tant la pots menjar sola, amb xocolata, amb llonganissa, amb formatge. És només oli i sucre. Està boníssima, és molt clàssica tota la vida. Sí, és una coca clàssica de sempre. No canvien mai. No ha canviat, no ha canviat. Artesans. Sí. Producte local. Voleu entrar a l'obrador a veure... Podem? Sí, i tant. Qui és l'Agustí? El forner. Agustí, Què tal? Molt de gust. Molt de gust. Escolta'm, què et pillo fent per aquí a dins ara mateix? Doncs mira, ara estem fent una mica de pa. Farina, aigua, massa mare i una miqueta de llevat. Quin és el truc per fer un bon pa? Molta paciència i moltes ganes de treballar. Caram, que manual! Aquí és tot manual. Jo em dic Agustí, el meu pare es deia Agustí, el meu avi es deia Agustí, aquí tothom es deia Agustí. El meu fill també es diu Agustí. Què et sembla, podràs? Jo crec que sí. Vinga. La xapes una mica. Aquesta banda cap al mig i apretant una mica així. Apretant una mica així. Sí. I ara l'altra banda cap aquí. I ara ja, tal com ho tens, I jo ara? crec que si li dones una mica de forma et surt la barra, eh? I ara, ui, ha sortit una bombolla aquí, ja. Ja no Vale. hi és. Ara se't comença a complicar, cada cop se t'enganxa més a les Així. mans. Un aprovat segur. I amb unes quantes més que em fessis ja et pujava la nota. Jo crec que un suspès total, eh? Felicitats per la vostra feina feta. Doncs moltes gràcies a vosaltres. On em trobo? Què és això? Al Museu de les Mines de Cers, un museu amb 26 anys d'història sobre la mineria aquí a la comarca del Berguedà i en concret a la zona de Cercs i de Fígols, una conca molt important de carbó, i tenim aquí un tren que ens està esperant per entrar a la mina. Una mina d'aquestes dels nans de la Blancaneus. És una mina de carbó original de mitjans del segle XIX, on veurem unes representacions d'uns miners que treballen allà dia a dia per veure com era la feina en aquest indret doncs, fa tants 150 anys ja. Cercs ha viscut sobretot de la mina. Sí, va haver-hi un gran canvi industrial que va portar doncs, una transformació del paisatge, humana, social, aquí a la comarca i del municipi. Ara entrem a la mina Sant Romà. Quin era el producte que has dit que traien de la mina? El carbó. Majoritàriament el que va fer va ser cremar-lo amb una central tèrmica. Ai, Ariol, això està començant, eh? Està començant. Ai, es mou. Es mou i tremolarà. Aixequem les mans. Un segon, però no es pot, Va. Està. Vale. Pues ja estem entrant dintre de... De la mina Sant Romà. Ai, quina por, escolta, i aquí dintre hi ha ratpenats? Ratpenats no, però a vegades hem vist alguna serp. Hem hagut de demanar si volia sortir, ha sortit, però... Ai, nen, quina por. Ai, em fa molta por, Oriol, Està anant molt ràpid, això. Ai, Oriol, que està anant molt... Ah, Oriol, que caurem, Oriol. Ah! Què és això? Santa Bàrbara, aquí. Santa Bàrbara és una verge. Sí. Ai, que bonica. Ah! Hi ha molt soroll, Hi ha molt soroll. Ai, em cau aigua. Ai. Exacte, et caurà aigua constantment perquè estem en una mina, l'aigua va filtrant. Ai, això sembla Indiana Jones, Ai, Oriol, de veritat. Ah, què és això? Has d'entendre que la feina del miner era molt dura. I encara viu d'això, Cercs del carbó? No, a l'any 1991, l'última mina d'aquí a la zona va tancar.
A tu no et fa falta anar al PortAventura? No, a mi no, jo ja amb això estic servit. Ara som al davall de la mina Sant Romà. Durant molts anys es va conèixer com a mina de les cabasses, que són aquelles cistelles allà al terra que els miners omplien de carbó i les carregaven des d'on som ara fins a la sortida de la mina. Les carregaven a l'esquena. Ells entraven amb una boina només, camisa, faixa, pantalons i fixeu-vos, espardenyes a 7 vetes, que s'assemblen una miqueta a les que portes tu. Ostres, amb espardenyes, ja. Tu podries ser miner avui. És que potser jo he sigut un antic miner i no ho sé. I aquí es podrien trobar diamants, or... Només es va treure carbó. El tipus era el lignit. Perquè el carbó és una pedra? És més aviat un fòssil, matèria orgànica que va fossilitzar fa molts milions d'anys, lentament, va seguir un procés de descomposició d'aquesta matèria orgànica i que ha anat fossilitzant en forma de carbó. Té un poder calorífic que ens serveix per cremar-lo i treure'n rendiment, doncs normalment és elèctric. Una part important anava a la central tèrmica de Cercs també. Unes xemeneies molt impressionants, era un lloc on es cremava gran part del carbó d'aquesta zona. És a dir, que el carbó s'utilitza Per mantenir l'escalfor, escalfant dipòsits d'aigua, produint vapor, i aquest vapor el podem utilitzar, per exemple, per produir electricitat. Aquest era l'ús comú que es feia a la central tèrmica. On veiem que el miner havia de treballar en molts casos ajupit al terra. Es podien passar 12 hores treballant aquí en aquestes mines de carbó. S'havien d'adaptar a la zona, Aquí són les vetes de carbó, és una simulació. I aquí Ah, mira, un ocellet. és una cadernera. El que feia, pobreta, era avisar els miners quan hi havia un gas. Quan hi havia aquest gas, moria. Es podia arribar a morir. Estem en una zona molt estreta, la mina. No tenim risc a morir avui, No tenim risc a morir. Què ha sigut això, Oriol? Això és un soroll que, si vols, a la sortida t'ho ensenyaré. Mira que tenim aquí també. Ai, una rata! Ah, val, és de mentira. És de mentida. Ah, vale. Les rates també avisaven dels perills, perquè senten millor. I sentien quan la mina estava a punt d'ensorrar-se, quan la mina del sostre estava a punt de caure, la fusta cruixia. Ara sentiràs un dels batecs que feien aquestes mines, que bategaven a ritme de carbó i a ritme també de les explosions. Explosions? Explosions que es feien per treballar, no pateixis. No, jo marxo, Oriol, jo marxo, una aquí tens explosió. una Ai, glòria. Oriol, em Ves portes. entrant, No. Ves cap al final, en compte amb el cap, i ara veuràs què t'espera. Surt fum! Això és un simulacre d'explosió perquè veiguis com eren aquestes explosions que es feien a diari. I també un segon ritme, que era el de la sirena, que marcava l'inici i el final de torn de cada jornada laboral. Estàs preparat? Sí. Ai. Se sent molt fort. Això sonava cada dia a la mateixa hora. I el dia que no sonava a l'hora era perquè hi havia hagut un accident. Em fan mal les orelles, Oriol. Has de tapar una miqueta perquè si no malament. Mare meva, Oriol, em fas fer unes coses? Pues escolta'm, Oriol, ja m'ha quedat clar on ve el Papa Noel a agafar el carbó. Papa Noel no, els Reis. Els Reis Mags. A finals d'any sempre hi ha una data que venen que els entreguem el carbó. Ens fan una comanda, rebem un correu electrònic, doncs els hi preparem. Una cosa que aprenc. Molt bé, gràcies, Vinga, Walter. pues molt de gust. Fins la propera. Adéu, que vagi bé la mina. I ara aniré a dinar a restaurant Calabòrnia, típic d'aquí Cercs. Hola, bones, què tal? Ens trobem a la font de Calabòrnia, davant de les fonts de Cercs, 2 o 3 generacions ja. I feu un producte local. Casolà, sempre han fet el mateix. Mira, patates emmascarades, trinxat de col, però és d'aquí, macarrons, després hi ha canelons fets aquí, sopa, les faves a la catalana, l'amanida que fem. I això són tots els primers que feu aquí al restaurant? Sí, i llavors a l'estiu es fa crema de carbassó, gaspatxo, però tot de l'hort nostre. I sempre feu els mateixos plats o aneu variant? No, sempre fem els mateixos. Ara ens has portat els segons. El plat principal és la costella amb peres, llavors les mandonguilles amb tomàquet, el pollastre a la cassola i el peu de porc amb cigrons. És una cuina casolana. Creus que s'està perdent aquí a Catalunya? No es troba gaire, cada cop menys. És veritat, això. La gent vol menjar ràpid, que provin això, els agradarà. Escolta, només entrar aquí a Calabòrnia sembla que estiguem vivint en una altra època. Després de la guerra, quasi bé. La crema catalana, el flam i el pastís de la casa, és el que fem, tot és fet aquí. I després veig una altra cosa, que és el porró. Sempre ha existit, aquest porró sempre l'hem fet servir d'altres generacions i hem continuat fent servir el porró a les taules. Tires en l'aire, aixeques en l'aire i veu... Ja s'ha tacat. Torni, M'he tacat. no tinguis por, tira fort en l'aire, sense por. Quan tens por és quan et taques. Bueno, s'ha intentat. Ja ho sabràs per la pròxima vegada. Bueno, escolta, moltes gràcies per deixar-nos entrar al vostre restaurant i de viure aquesta experiència que sembla que estiguem en una altra època i per la vostra generositat de saber cuidar els vostres clients. I tant, moltes gràcies i fins una altra. Uala, quanta aigua, que maco que és tot això. I per què l'agafeu aquí, l'aigua? Oh, perquè és molt bona. I en comptes d'anar al supermercat a comprar aigua, l'agafeu a Cercs? Pues agafin, que és gratis, és gratuïta, no? És gratis. Ah, pues corre, va, agafa. Quants litres hi ha aquí dintre? 8. Ai, que se'n va contenta, eh?
Ai, hola, bones. Hola. Bon dia. Jo he nascut aquí, Caram. fa 78 anys. Estava passejant per aquí? Sí, m'encanta aquest lloc i a més està una miqueta fresc. Cercs és molt famós per l'aigua perquè hi ha molta aigua, també pel forn, hi havia les mines, hi havia la central elèctrica, hi havia una fàbrica de ciment, hi havia una fàbrica tèxtil que és l'únic que s'aguanta, que jo hi havia treballat 20 anys. On estem ara, exactament? Com es diu? Això és la Font Gran. I d'on surt aquesta aigua? No ho sé, perquè a veure qui ho sap d'on ve això. Aquesta jo no l'he vist mai seca, ni l'any passat que hi havia aquella sequera tan terrible, aquesta baixava. De petita, com que no teníem res per jugar, doncs veníem aquí i ficàvem les mans aquí a veure qui aguantava més estona la mà dintre del freda que està. Està molt fred. Et vull fer una prova, a veure quanta estona dures. Aquí em teniu, posant a prova la meva resistència sota l'aigua freda de Cercs. Entre riures, històries i descobertes, aquest poble m'ha ensenyat que la seva força brolla d'aquí mateix, de la gent i de l'aigua que no s'atura mai. Cercs és memòria, és vida i és calidesa. 20. Oh, se t'ha quedat la mà enrampada. Això fa reaccionar, eh? Però l'aigua sempre cura. L'aigua és vida. M'enduc aquesta frase de Cercs. L'aigua És vida. Si t'ha agradat, deixa un like i subscriu-te per no perdre't el següent episodi. Adeu!